Uf, quina calor fa avui. En aquesta època de l'any és molt estrany unes temperatures tan altes. Què està passant? Que bé! Aquest any hem aconseguit una tassa de beneficis més alta que altres anys. La fàbrica està en el seu millor moment. La destrucció de la capa d'ozó està afectant greument a altres ecosistemes. Un dels més afectats ha sigut l'Àrtic, on la pujada de les temperatures en un clima tan fred debilita el gel que provoca desprendiments. Moltes espècies autòctones estan en perill d'extinció per la destrucció massiva del seu hàbitat. Alguns exemples són l'ós polar. Com dèiem, els ossos polars depenen completament del gel que hi ha al pol nord per desenvolupar la seva vida. Passem als esports. A la fi sí que han causat mal, sí que s'han donat compte. Els hem deixat temps, els hem enviat senyals, però no volen canviar. Han acabat amb os. Vosaltres podeu canviar aquesta situació. No mireu cap al costat, no penseu que són els altres. Mireu-vos a l'espill, recapaciteu diàriament, perquè no és culpa del teu veí, és culpa teua. Pot ser d'ell també, però si tots canviem les nostres conductes, tot això, totes les morts, tota la contaminació acabarà. Ara no ho veieu, però tots els animals esperem amb esperança que tot canvi.